començant perquè és una xerrada molt breu, mitjoreta, escassa. Intentaré ser clar, intentaré ser breu i intentaré ser políticament correcte, cosa que em costarà més treball, perquè s'està registrant. A veure, aquesta xerrada després és sobre l'ús de la intel·ligència artificial als vostres treballs acadèmics. En principi estava pensat pels treballs de fi de grau i de màster, però és aplicable a tota mena de treballs acadèmics. Ja sabem que tothom utilitza la IA, seria de gènere idiota no utilitzar-la, perquè és una gran eina. El que passa és que cal fer un ús responsable. Per la vostra vida diària no m'hi posaré, però pels treballs acadèmics sí. Sí, perquè teniu una gran responsabilitat i a partir de TFG aquests treballs són susceptibles de ser publicats, estan en obert, i aquí ja hem begut oli. Ja parlarem sobretot de traçabilitat i termes així que anirem veient que heu de tenir molt en compte a la vostra vida acadèmica. Què veurem avui? Veurem com ens pot ajudar la IA als nostres treballs. Parlarem sobre autoria, que és molt important, molt més important del que sembla. Parlarem d'un ús responsable que puc fer jo amb les eines de IA. Veurem algun exemple de prompts per treure més profit i sobretot al final fem el que fem, haurem de declarar l'ús. Això se'n diu honestedat acadèmica, ètica, etc. Per què fico aquesta imatge d'aquí? Hi ha molta gent que està discutint. Cal fer servir la IA? O sigui, no cal fer servir. O gent que s'indigna perquè és que els estudiants estan fent servir la IA per fer treballs i per no sé què, no sé quins, no sé quàntics. Això és una cosa que ja se'ns escapa de les mans. Aquesta manifestació és de 1966, són uns mestres profes de matemàtiques dels Estats Units que es manifestaven en contra de l'ús de les calculadores a classe, perquè deia que minvaven la capacitat de càlcul dels estudiants. Imagineu una classe sense calculadores. Avui en dia és impensable. Doncs el mateix passa una mica amb la IA. O profes que als anys 90, jo no conec aquesta... no estava aquí a la universitat, però estava a Girona, hi havia profes que no acceptaven bibliografia a tesis doctorals que tinguessin un link, que vinguessin d'internet. Imagineu avui una bibliografia sense links. Què vull dir amb això? Que hem d'evolucionar i ens hem d'adaptar a les noves tecnologies que ens estan facilitant molt la vida i cal fer servir-les amb responsabilitat. Anem per feina. A veure, la IA com a ajudant. Abans de començar, m'agradaria comentar-los com funciona la IA, perquè és una cosa una mica opaca i una mica misteriosa. O sigui, vosaltres, quan obriu un ChatGPT, li entreu un prompt. El que fa la IA és dividir el text natural que vosaltres entreu en tokens. Tokens poden ser paraules, poden ser fragments de paraules, poden ser signes, etc. Són unitats d'informació per la IA, diguem. Aleshores, a cada token assigna un número. D'acord? I amb aquests números que assignen per cada token, processa les relacions i context. I preveu el token que ha de dir. Aquest és el funcionament. Veureu que no en cap cas raona. El que fa és establir comparacions i punto pelota. I abans també m'agradaria que deixin clar alguns conceptes que són importants. Xarxes neuronals són models d'aprenentatge automàtic, és a dir, la IA s'entrena sola, d'acord? Es va alimentant dels prompts que anem dient, que anem introduint, etc. I com us he dit, no raona ni verifica, sinó que dona el resultat més probable de tots. Després, finestra de context, i això és molt important quan es treballa en dades massives. La finestra de context és la quantitat màxima de tokens que un model pot processar. I s'està parlant, per exemple, de no estressar la IA.
Perquè, clar, si tu li aboques una quantitat excessiva de tokens, potser pot entrar en estrès i pot col·lapsar. Després, hi ha 3 sigles que en l'àmbit acadèmic sí que és important conèixer, i són LLM, que és Large Language Model, com per exemple ChatGPT. Això és un sistema que aprèn de patrons estadístics. Diguem que va a buscar a internet, en general, ningú sap ben bé on exactament, perquè ja us dic, hi ha certa opacitat, però el que fa és establir patrons estadístics d'allò que troba, diguem, no? I això seria més per un ús diari, quotidià, o un ús de la IA com a assistent, diguem. Després hi ha RAG, Retrieval Augmented Generation. I això sí que és interessant per vosaltres, perquè aquests sistemes el que fan és buscar a bases de dades. És a dir, no busca a internet en general, busca a llocs acadèmics. Per tant, les al·lucinacions continuen estar i és molt difícil evitar-les. El que sí que ens assegurem és que, si més no, la informació la va a buscar a llocs acadèmics. Semàntic escolar, PubMed, etc. Són bases de dades bàsicament d'accés obert. I després estan els CAP, i això és molt interessant per poder treballar. O sigui, un cop tens ja la informació que vols utilitzar per al teu treball, el que pots fer és demanar-li que analitzi els articles que has recuperat, que faci comparacions, que trobi convergències i divergències, etc. Quina diferència hi ha entre aquests sistemes i aquests? Doncs, per exemple, NotebookLM és un CAP. Com funciona? Jo li pujo la informació. Jo li pujo els articles sobre els que vull treballar. No és que busqui per ahí, és que jo li dic sobre quins articles vol treballar, ha de treballar. Aleshores ja m'asseguro que tot allò que faré ho faré sobre allò que jo li he dit que ho faci. Per tant, les al·lucinacions es redueixen moltíssim. Si teniu alguna pregunta, endavant. Si algun d'aquests conceptes no queda clar, digueu-m'ho, perquè si no, no vam a tirar per endavant, ni arma. En llit LLM, RAG i CAP. Diguem que això és versatil i generalista, ChatGPT, Claude, ja veurem ahir uns quants. El sistema RAG, que juguen, o sigui, aquests llenguatges, diguem que treballen amb informació finita. Jo no sé si és ben bé així, perquè això va canviar molt, però diuen que ChatGPT, per exemple, s'entrena, va a buscar informació fins a una data determinada, i a partir d'aquella data tanquem portes i després ja continuem i més cada mà sobre una altra finestra, etc. El sistema RAG treballa en la informació actualitzada, és a dir, que hi ha la base de dades a PubMed, a Semàntic Scholar, que és una mena de Google Scholar, etc. Tant quan se va actualitzar, d'allà està agafant la informació, per tant és informació actualitzada. I el CAP és un sistema ràpid i consistent, en tant que jo li pujo la informació amb la que vull que treballi. Aquí tenim alguns exemples. Des de generalista hem destacat aquests: ChatGPT, Gemini, Claude, Microsoft Copilot i DeepSeek. Hi ha més, hi ha moltíssims més. Cadascú treballa amb el que està més còmode. I ja està. I no hi ha més a dir. A mi m'agrada Claude, per què? Perquè és d'Anthropic i Anthropic té la consigna de l'ètica com a bandera, diguem. Ja sabeu que fa poc, bueno, si no sabeu, fa poc li va dir a Donald Trump que no volia treballar amb ell perquè li estava demanant que cooperés per qüestions militars. I van dir no, perquè nosaltres ens regim per principis ètics i no col·laborarem amb tu. I clar, ara estan rebent. Però bueno, si més no, és un sistema que té l'ètica com a... I ja està, però vull dir, a l'hora d'utilitzar, cada un utilitzarem el sistema el sistema amb el que ens trobem més còmodes. Sobre la IA acadèmica, quins llocs són bons? Erithid, Consensus, Research Rabbit, Scite, Undermine, n'hi ha molts. Perplexity, NotebookLM, n'hi ha molts. Jo faria servir, per exemple, Erithid i Consensus.
Consensus, perquè és d'Anthropic, que és l'empresa de Claude, la mateixa empresa de Claude, i simplement per això. Però ja us dic, si vosaltres entreu, l'utilitzeu i us agrada i us fa el pes, no us farà servir, si no, no. Aquests sistemes d'aquí s'utilitzen per recuperar informació. Nosaltres en principi no recomanem recuperar informació de la IA, perquè té al·lucinacions, perquè té biaixos, perquè té el de sempre. Tots sabem el que té. Nosaltres recomanem que aneu a les bases de dades acadèmiques, que és on està la informació de qualitat. Però si heu d'utilitzar aquestes eines, doncs recomanem Elifit i Consensus. I després estan les IA integrades en bases de dades. Què vol dir això? Digues. Si nosaltres fem servir, per exemple, el Consensus i aleshores volem anar a les fonts que ens interessen, ens dona també accés a aquestes fonts? Olé. És que és el que s'ha de fer. Vull dir, amb la resposta que et dona, evidentment no t'has de quedar mai amb allò, has de comprovar-ho, perquè darrere de tot hi ha la persona, estàs tu, i tu ets el responsable d'allò, llavors sempre s'ha de comprovar. Per això ChatGPT, jo és que ara ja no sé si ChatGPT dona fons o no dona fons, fins fa poc no donava, ara es veu que depèn de quina versió sí, en fi, però ja sabem que busca on busca. Si jo estic fent un treball acadèmic, jo aniré en aquests sistemes perquè busquen allò de més qualitat. I després està la IA integrada a bases de dades, no sé si coneixeu Web of Science i Scopus. Si no coneixeu, ja ho coneixeu, perquè són les que porten el bacalao a nivell mundial de revistes de qualitat. Les que estan indexades, les que tenen cert prestigi. Són dos bases de dades molt importants, Web of Science i Scopus. L'Autònoma està pagant el Research Assistant de Scopus. Què vol dir això? Fem un exemple. Jo crec que sí que arribarem. Si nosaltres anem a ChatGPT, a Elifit, a Consensus, jo puc anar a Web of Science, que si més no és una base de dades molt prestigiosa. Aleshores, obre una sessió de Google, Biblioteca UAB, per anar més ràpid. I aquí escric Web of Science. Val una pasta, aquesta base de dades, per tant, jo si com vosaltres l'utilitzaria perquè és de qualitat. Disponible en línia. Web of Science. Vinga. Va. Diguem, això és aquesta de cerca com si fos un Google acadèmic o com si fos una base de dades clàssica. Què combinem aquí? Paraules clau entre elles. Genètica amb humans, amb, jo què sé, combinat. Què és el que té de nou? Aquest botó d'aquí, Research Assistant. Què té de bo això? Que jo li puc fer puc interrogar-la en llenguatge natural. D'acord? Per exemple, i en qualsevol idioma. També us dic que si feu la pregunta en anglès, el resultat serà de molt més qualitat que si la feu en castellà o en català. Però també ho podeu fer, Busca estudios recientes sobre la eficacia de la metamorfina en la longevidad celular. Jo no tinc idea de què estic buscant perquè no soc... vosaltres sabeu el que estic jo, A veure què em diu. El que fa aquesta base de dades no és buscar a internet o por ahí, sinó està buscant dintre de les revistes que té aquesta base de dades, que són les de més prestigi a nivell mundial. Aleshores, què em dona?
un resum sobre la pregunta que li he fet. 25 documents els més rellevants, o sigui, els més pertinents relacionats amb la pregunta que jo li he fet, amb l'enllaç a l'article, la qual cosa està molt bé. I després, si jo no li he fet la pregunta ben feta, o si li hagués pogut fer la pregunta d'una manera millor, aquí suggereix altres preguntes relacionades. Per què va bé això? Per quan faig un treball de fi de grau, un treball de fi de màster, una tesi doctoral, i estic una mica encallat amb el tema, en hipòtesi, amb qualsevol cosa, això em pot donar idees, o em pot ajudar a reformular la pregunta, o veure altres aspectes que jo no havia tingut en compte, etc. Això està molt bé. I per almenys és la de més qualitat que tenim aquí. Molt més que consensos i la resta. D'acord? Bé. Anem, que no em dóna la feina. Qui és l'autor? Vosaltres podeu fer servir la intel·ligència artificial per fer treballs. Això jo puc cantar missa, però qui us corregeix els treballs són els profes. Per tant, hauria d'acordar amb ells quin ús podeu fer-ne. D'acord? Si us donen permís per fer servir la IA, vosaltres feu una pregunta al sistema i obteniu una resposta. Aquella resposta mai de la vida l'agafaré i la copiaré i l'enganxaré. Mai. Allò és una ajuda. Res més. Hem de donar els fons originals, s'ha comprovat, etc. Però en cas que haguéssiu de citar aquella resposta, heu de citar l'autor de qualsevol. Si no és una cosa que és vostra, heu de citar l'autor sempre. Qui penseu que és l'autor de la resposta aquella? ChatGPT, OpenAI, que és l'empresa de ChatGPT, o jo, perquè li he fet un prompt molt ben elaborat i tinc part de mèrit en l'autoria? Què penseu? Qui diríeu que és l'autor? Heu de ficar algun autor a les referències, que sí? Aquí fiquem. Aquí ponem. Què penseu? Me ficaria jo mateix com a autor perquè he elaborat un prompt molt ben elaborat? Sí o no? No. Ficaria ChatGPT perquè és qui m'ha donat la resposta? Aquí ja... O ficaria a l'empresa que ha creat ChatGPT? La resposta, no parlaré més temps, és l'empresa. Per què? Perquè a la llei de propietat intel·lectual a la mà, autor ha de ser una persona humana, per la primera. I en cas que no sigui la persona, ha de ser una entitat amb personalitat jurídica. És a dir, si jo estic a l'autònoma i jo encarrego un informe, els informes no són assignats. L'autora d'aquell informe ha de constar l'autònoma, perquè és una entitat amb personalitat jurídica. Per tant, l'autor de tot allò que jo recupere de la IA ha de ser a la referència bibliogràfica, en cas que l'hagueu de posar, d'autor, de moment, ha de figurar l'empresa. En el cas de ChatGPT, OpenAI, en el cas de Gemini, Google, en el cas de Claude, Anthropic, etc. D'acord? Vinga, qüestions de plagi. Si jo agafo una resposta d'una IA, aquella resposta no és meva. I l'has de citar. D'acord? Aleshores, primer, has de saber qui és l'autor, que és el que hem dit ara. Un cop tinc clar qui és l'autor, jo no puc... Hi ha la qüestió d'apropiació, que està relacionat amb la transcenditat que veurem ara. Per això, i atribució, d'això ja en parlarem ara. I una cosa, hi ha molta gent que diu últimament, és que d'això se'n està parlant molt i encara no tenen l'aigua clara del tot, però sí que tenim pistes. Aleshores, és plagi quan jo copio d'una IA? Si no és una persona, com ha de ser plagi? Jo no puc copiar una màquina. D'acord? O sigui, aquí ja hi ha el tema. Hi ha molta gent que diu no, això no és plagi perquè no estic copiant una persona. I punto pelota. Però què passa? Que la resposta que m'ha donat tampoc és de la màquina, sinó que va buscar on va buscar. Per tant, la font original és altra gent que no soc ni jo ni la màquina. Per tant, ahí ja hi ha alguna cosa que em balla. Que no és plagi
De manera literal? Vale, potser no és plagi de manera literal, però sí que és un frau acadèmic. I a efectes del que ens interessa és plagi. I ja està, d'acord? Per tant, no se'n pot acusar de plagi, però sí de frau acadèmic. I us dic perquè tot això s'està discutint ara moltíssima gent que estàs pensant. Aquí no em pararé gaire perquè no tenim gaire temps, però això és el procés d'un treball acadèmic. Quan podeu fer servir la IA? Per exemple, quan heu de definir el tema del treball, podeu demanar ajuda a la IA, cap problema. Quan heu d'identificar les paraules clau per fer les cerques, etc., podeu demanar ajuda a la IA també. Podeu proposar vosaltres i després la IA. La cerca de bases de dades? No, ho heu de fer vosaltres. A Google Academic, a Web of Science, a PubMed, on sigui les de fer jo, de cerca. Perquè fa la síntesi i anàlisi amb els articles que recupero? Sí, jo li puc demanar, guaita, si jo no entenc molt bé de què va un article, li puc demanar que m'expliqui amb les meves paraules, o sigui, amb les paraules més entenedores de què va l'article. Això és una cosa que es fa. És una cosa que es fa. Aquí sí que ens podríem... I la validació metodològica documental aquí ja sí que no. Aquí m'ho haig de currar i ho haig de fer jo. D'acord? Va. Ús de la IA. Té riscos i també té solucions. Les solucions depèn de la vostra voluntat. És així. D'acord? Quin risc? La pèrdua de capacitats cognitives. I això és així. I us dic, per exemple, hi ha molta gent que diu, no, jo no aprendré anglès perquè hi ha aplicacions de la IA que em tradueix a temps real allò que jo li estic dient al meu idioma. Per què haig d'aprendre un idioma? D'acord? Doncs un exemple. Jo vaig fer un Erasmus fa un parell d'anys a Grècia, un Erasmus de feina. I el vol feia escala a Belgrad, a Sèrbia. Aquell aeroport era un caos. Hi havia retrasos, tenia un enllaç d'avió allà. O sigui, era una mica un caos. Aleshores, si jo no hagués tingut un bon nivell d'anglès per entendre no només el que em deia la safata o qui fos que m'estava explicant les coses, sinó altra gent que tot eren corredisses amunt i avall per veure quina porta havien d'agafar en qüestió de segons. D'acord? Aleshores, jo havia de tenir un bon nivell d'anglès. Que jo tinc una aplicació d'IA que em tradueix? Sí. Jo sí, amb l'aplicació meva darrere de tothom explicant, un moment, no. O sigui, hi ha vegades que has de prendre una decisió en qüestió de segons, d'acord? I per això has de tenir una formació, i per això has de tenir el cap ben amoblat. No pots delegar tot en la intel·ligència artificial, perquè la cosa no va així. Aleshores, si jo delego tot, perdo capacitats cognitives que ja s'està donant, amb els estudiants més joves, ja tindran altres capacitats, però les cognitives, doncs no. Pèrdua de traçabilitat, i aquí és molt important per vosaltres. Ningú inventa la sopa d'all. Tots els treballs estan basats en treballs anteriors, aportant una cosa original, nova o el que sigui. Això és el model clàssic. Jo haig de dir en què m'he basat per fer el meu treball. Això se'n diu la traçabilitat. Si tu confies en la IA cegament i copies i enganxes, la traçabilitat es perd. I com es perdi la traçabilitat en l'àmbit acadèmic, ja han begut oli. Perquè ja els estudis no seran fiables. I si són àmbits d'humanitats, doncs mira. Però si són àmbits de medicina, per exemple, què farem? Per tant, la traçabilitat és molt important. Anar als fons originals és molt important. I després les al·lucinacions i biaixos. Ja sabeu que sempre... Els experts diuen que mai deixaran d'existir. Per molt ben entrenats que estiguen, hi ha un sostre i sempre hi haurà al·lucinacions i biaixos. Sobre això, què puc fer? Pensament crític? Fa mandra, però cal fer-ho. És que és així. Auditoria de cites, quan me proposen cites, jo les he de comprovar, perquè se les inventa per aporrir les cites de... I després les al·lucinacions amb verificació externa, és anar a la font. Val. No m'estendré gaire perquè ja queda molt poc temps. Ús segur. Mai penjar dades sensibles a la IA. Mai. Dades biomèdiques, biomètriques, dades personals, etc. Sabem que pot donar respostes exactes. Aneu en compte de propietat intel·lectual. O sigui, cal atribuir allò que ha dit a qui toqui. Anant a la forma original. Està bastant clar per ara? Sí.
I després vaig replicar literalment, evidentment, això mai. És una ajuda a la IA, no és una font. A l'hora de citar, jo quan has de citar i quan no has de citar la IA a un treball. Vaig necessitar quan genera contingut textual o visual. Fa poc hi havia una noia que m'estava demanant per imatges que va generar amb la IA què has de fer amb això. Perquè clar, si la màquina que és la que m'ho ha fet no és autora, què poso jo ara aquí? Aleshores ja vam tractar tot el tema i ja vam establir com s'havia de citar. Si es fa servir per resumir, traduir o reescriure textos també s'ha de citar. Quan he utilitzat la IA per inspirar-me en construir part del meu treball també. Això se'n diu honestedat acadèmica. I no passa res, però s'ha de dir. Perquè el profe ha de saber què heu fet amb les eines aquestes. I, per exemple, per analitzar dades. I no cal citar, per exemple, quan són tasques de suport tècnic, correcció ortogràfica, format de referències, millora de l'estil, etc. Això no cal citar-la. Ara, sí que cal declarar l'ús, que això ja en veurem al final. Això és un exemple de citació en Vancouver, per exemple. OpenAI, ChatGPT, versió del tal qual Pasqual. D'acord? Això és un exemple de cita. Proves. Amb eines com ChatGPT li heu de donar rol, li heu de donar context i li heu de dir si cal restriccions. Per exemple, actua com a genetista, explica el mecanisme tal qual Pasqual en públic universitari. Per a un públic universitari. Usa un to acadèmic i evita analogies simples i estructura les respostes en 3 paràgrafs. Molt específic, cal ser. RAS. Allà els sistemes on busqueu informació. On aneu a buscar informació. Li has de dir on buscar i de quina manera. Busca estudis recents sobre l'eficàcia de la metamorfina en la longevitat celular. Resumeix les conclusions principals dels articles publicats en els darrers 5 anys amb evidència científica. Tot això hi haurà que comprovar després, perquè potser no siguin els últims articles publicats. O, si utilitzem per exemple consensus o l'ICI, va a buscar a Semantic Scholar, a PubMed, etc. Però no a tot el que hi ha al món mundial, d'acord? Aleshores, això cal tenir-ho en compte. I després, els CAD, el notebook, és aquells amb els que jo li dono el PDF sobre el que treballar, o els PDFs. Podeu donar la versió gratuïta fins a 50 PDFs, 50 articles, per anar a treballar, d'acord? Basant exclusivament en els documents pujats, quina és la dosi recomanada de l'antibiòtic en l'assaig i quins efectes secundaris es van reportar en el grup de control. I això te sol dir, bé, perquè ha buscat la informació a l'article que tu li has pujat. Ara, cal comprovar-ho, perquè et diu d'un altre i només te cal anar al paràgraf i comprovar-ho, ja està. Això és una eina molt útil. El notebook LM jo crec que els professors ho fan servir molt, perquè està molt bé. Declaració d'ús. Què has de fer jo un cop he acabat? Això és un article que ja ha penjat al nostre repositori. Un article, un working paper, crec que era normal. ¿Qué he de fer? Se ha utilizado ChatGPT 4 Turbo para la revisión gramatical de algunas partes del artículo y la generación del código LaTeX, etcétera. Jo haig de dir què he fet amb allò. I ja està. Però ho haig de dir. De fet, diu el Lluís Codina, que és un investigador de l'OPF, que els autors que sobre el 2030, quan envien articles a revistes per publicar, no facin declaració d'ús de la IA, seran considerats sota sospita. Perquè com que tothom fa servir la IA, si no diu res, hi ha alguna cosa que balla. D'acord? Per tant, sempre cal fer la declaració d'ús. I ja està. A la nostra pàgina web tenim una guia d'intel·ligència artificial sobre com citar, quan citar, quines eines podeu fer servir, l'explicació una mica de tot. Podem entrar en aquesta URL i consultar-la. Preguntes. ¿Todo claro? ¿No tengo cap pregunta? Bueno, o lo he hecho muy mal o lo he hecho muy bien, pero això... No teniu cap inquietud, pregunta, no... Res?
Digues. La declaración del ús de la IA està en la secció de la bibliografia o és igual? Això depèn. Hi ha gent, l'ús que ha fet de la IA, hi ha gent que als articles, per exemple, les revistes sí que es pronuncien molt sobre això. Cada revista o cada editorial, Elsevier, etc., ja diuen on ho has de dir, com ho has de dir. N'hi ha gent que ho posa la metodologia, n'hi ha gent que ho posa els agraïments, n'hi ha gent que ho posa... Sí, n'hi ha gent que ho posa els agraïments, jo també... Els agraïments. Els agraïments, muchas gracias por haver... Però la bibliografia és correcta, posar-lo també, no? La bibliografia l'has de posar, però això no és declaració d'ús. Això són les fonts en les que t'has basat, ja està. Però, a més, has de fer una declaració d'ús de quina manera l'has utilitzat. No sols què has utilitzat, sinó de quina manera l'has utilitzat. Pues igual al principi amb l'autoria del treball, no? Per exemple. Però ja t'he dit, normalment se fica la metodologia. O una nota a part. Un apartat que digui declaració d'uso. Declaració d'uso. És que de fet ja està sortint l'apartat aquest, declaració d'uso, per dir patapà. Digues. Si fa servir la IA com a forma auxiliar, si per exemple necessites fer codi, però per començar a tenir una estructura i després tu modifiques, és necessari fer la declaració de la IA també? Sí. De quina manera seria així? D'aquesta manera. O sigui, tu agafes el paràgraf aquest, declaració d'uso de la IA. He fet servir la IA per modificar el codi que m'ha suggerit. Sempre deixa clar que no l'has utilitzat el que t'ha donat. Ella t'ha donat una idea en la que t'has inspirat i tu has modificat el codi. Però fins i tot fer-lo servir no per obtenir una idea, és a dir, si jo vull fer això i que m'ho faci, sinó que ja sé com s'ha de fer però només no vull tipejar, vull que es condueixi i ja està. Doncs explica-ho, sí. Això és llenguatge lliure, tu ho expliques feel free, tu expliques de la manera que vols. Però si l'has utilitzat, explica-ho, sisplau, perquè no costa res, d'acord? Sí? Ja? Vam anar a comer? Sí?